Balaguer ha estat escenari aquest diumenge de la Bienal Gegantera Ciutat de Balaguer, organitzada per la Colla Gegantera i Grallera de Balaguer. La Bienal Gegantera arriba enguany a la 10a edició i ha comptat amb la participació de 20 colles geganteres, amb una 70 de gegants. La cita, que es du a terme cada 2 anys i que no se celebrava des d'abans de la pandèmia, ha omplert els carrers del centre històric de gegants vinguts d'arreu dels països catalans, en una jornada que ha començat amb la tradicional plantada de gegants al Parc de la Transsegre. Tot seguit s'ha iniciat una cercavila pels carrers de la ciutat. Des de la Colla Gegantera de Balaguer, un dels seus geganters, Esteve Biel, ha parlat d'una gran festa, la Festa Major dels Gegants. Realment és la festa major dels geganters, vull dir, i aquí ho fem cada 2 anys, per això és la Bienal, però fixa't tu la quantitat de gent que se reuneix, tots aquí, bé, gaudir d'un gran dia de festa. Nosaltres, com que som els anfitrions, traiem els petits, els nanos, traiem els gegantons i traiem els gegants. I a partir d'aquí farem la rua i la gent cap aquí, cap allà, i ens ho passarem la mar de bé. A la 1 han arribat els gegants a la plaça Mercadal. Seguidament, els geganters han fet un ball demostració de cada colla convidada amb les seves figures i el lluïment d'aquest moment en què participen tots els gegants. Pel que fa a la sortida dels gegants de la ciutat, s'ha fet a ritme de la Galop de Balaguer, acompanyada cadascun d'un dansaire de la colla Verge del Miracle, que d'aquesta manera s'han volgut sumar a la festa. Per reforçar els vincles entre la sardana i el món dels gegants i en motiu de la capitalitat de Balaguer com a capital de la sardana, s'ha fet un gran ball amb la sardana Lo Pont de Balaguer de Dani Gasulla. Des de l'organització a càrrec de la Colla Gegantera i Grallera de Balaguer, Magda Colillas ha fet una valoració molt positiva de la festa. Sembla que la ballada de sardanes, la galop, ha anat perfecta, ha quedat molt bé. La colla de Verge del Miracle ho ha fet impressionant acompanyant els nostres gegants. Ara sol ens queda acabar de celebrar-ho amb un bon dinar que tenim preparat per tots els que han participat a la festa i esperar que dintre 2 anys puguem tornar a fer una bienal d'aquest calibre. La valoració sempre és un 10 perquè la gent hi ha ficat moltes ganes, hi havia molta gent de Balaguer, la plaça estava plena i els carrers estaven plens, hi ha hagut una gran seguida. Tot seguit i abans del dinar de germanor s'ha fet el lliurament de record a cada colla i una foto de família.